Si t'agraden els videojocs i et veus capaç de començar a dissenyar-ne, internet t'ofereix moltes solucions que et permetran endinsar-te en el món de la programació sense tenir coneixements de codi. Tot i que aquestes aplicacions web tenen unes funcionalitats que hauràs de conèixer, ben aviat veuràs com les teves idees comencen a fer-se realitat. Moltes d'aquestes aplicacions tenen, al seu espai web, tutorials i vídeos que facilitaran el teu entrenament. A la producció d'un videojoc, a part de la corresponent programació, s'han de tenir en compte aspectes claus com l'argument, el disseny dels personatges o les interaccions dels seus elements. La complexitat del teu projecte determinarà quina aplicació del desenvolupament escolliràs. Ves pas a pas i comença per una bona idea i una dinàmica senzilla. El procés de disseny et permetrà endinsar-te en un món apassionant que et facilitarà l'aprenentatge de les bases de la programació.